Avui de menú toca llampuga. La 13a edició de la mostra reuneix milers de persones entorn a un ingredient estrella, la llampuga. 21 establiments, el doble que l'any passat, hi participen. Per primera vegada, l'entrada és gratuïta i només s'ha de pagar per plat. Si sou a Mallorca, encara hi sou a temps. I que la Rajada celebra avui la Fira de la Llampuga. I anem en directe. Cata Sagrera, hi ha molt d'ambient? Bé, bon dia, és hora punta, és hora de dinar, així que ja vos podeu imaginar que de moment hi ha una gentada. És la millor hora per connectar en directe perquè la gent qui més qui manco ja està degustant aquests plats de llampuga. També vos podem dir que de totes maneres, quan faltaven 10 minutets per a les 12 perquè obrissin les portes, ja hi havia gent fent cua precisament per entrar-hi. Hi ha quasi el doble de bars i restaurants que l'any passat, enguany són 21, l'any passat eren 11, també s'espera que el número d'assistents se multipliqui enguany. L'aportació econòmica de l'Ajuntament ha fet afavorir els bars i restaurants la seva participació en aquesta 13a mostra de la llampuga i també beneficis pels assistents perquè l'entrada enguany és gratuïta. Només s'han de pagar els 2 euros que costa el plat degustació. Llampuga amb preves? Llampuga a l'ajillo. Això és un preve de piquillo relleno amb una llampuga i unes verduretes i arròs. Tortitas de trigo relleno con un arroz tropical y la llampuga salteado con pimentos. Este año lo que hemos hecho es una llampuga frita con maíz tostado y piel de porcella, de lechona. Tradicionals o arriscades, lleugeres o que fan paret. Si qualque cosa té la mostra de la llampuga és la quantitat de variacions que es poden fer d'aquest peix. I més enguany, a la mostra que fa 13, on hi participen 21 restaurants de Cap de Pere, que la Rajada o Canyamel. Se n'han animat a participar quasi el doble que l'any passat. Era necessari donar aquest impuls perquè després de 13 anys crec que hem de facilitar que tots els restaurants, oferta complementària, el restaurant que se dediquen a això, a vendre aquest peix, que puguin venir aquí i puguin disfrutar de mostrar les seves varietats. També esperen superar els 5.000 visitants de la mostra de l'any passat. L'entrada és gratuïta i s'han distribuït 1.890 quilos de llampuga, un peix que volen revaloritzar però també que serveix per donar vida a la zona de Cala Rajada. La idea és promocionar Cala Rajada com a lloc turístic i com a lloc amb un port de pescadors on hi ha peix fresc i tot això és l'idea. I encara que ja fa 13 anys que es fa la mostra i mai s'ha hagut de suspendre, n'hi ha que hi venen per primera vegada. Sembla que tots estan encantats. S'ha llenat un moment, no? I jo crec que s'ha llenat més todavía. Bueno, estem menjant un bocí de llampuga d'una companyera meva que està aquí, que per cert està bastant bo, però una bola que està allà. I bueno, ja veurem. I anirem menjant, anirem picant i la veritat és que està molt bé. La mostra de la llampuga, que tornarà a obrir avui de 6 a 10 del vespre, posa punt i final al cap de setmana del peix fresc a Cala Rajada.